Bon dia, soc en David Peña Fuentes, soc advocat reusenc. Des de l'any 2000 soc titular de Peña Fuentes Advocats SLP. Estem al carrer Antoni Gaudí 74 de Reus, davant del que era l'antiga Fira, l'actual Fira Centre Comercial. El nostre despatx es dedica a defensar els drets dels ciutadans i enguany, que farem el 5 de gener de 2016, 16 anys des de la nostra fundació, amb 18 anys d'exercici per part meva en el món de l'advocacia i 20 en vinculació amb l'Escola de Pràctica Jurídica de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Reus, Guillem Maria de Brocà, de la qual també vaig ser professor entre el 2004 i el 2009 per l'assignatura de Dret Penal i Dret Processal Penal, els volem desitjar que tinguin unes bones festes, un bon Nadal, una bona sortida d'aquest magnífic any 2015, que és el meu número favorit, el dorsal que l'Epi portava amb el Barça i amb la selecció espanyola que el 84 va aconseguir la medalla de plata a Los Angeles, i entrar encara en un any millor, que serà el 2016, el 16 d'en Pau Gasol, el seu número, l'hereu de Nepi, que serà un gran any, encara millor que el 2015. Simplement dir-los que aquí estem per servir els drets dels ciutadans, tant de justícia privada com de justícia pública. Aquí estem per defensar els drets dels ciutadans. Els volem desitjar unes bones festes i un millor any 2016. Moltes gràcies i gràcies per confiar en nosaltres.